Des de cada braç. Tinc l'húmer trencat. No pots agafar. El dia probablement serà llarg. Us demanem màxima tranquil·litat. Màxima tranquil·litat. Hem de donar tranquil·litat a la gent, perquè si de què? No pot ser que no pugui passar ningú per aquí, no pot ser. No me puc aquí davant de la porta. No estàs sol! Josep Maria! No estàs sol! Vagi bé. Ànim. Gràcies. No estem sols! No estem sols! No estem sols!